Ens vam posar a obrir un restaurant i la veritat que està sent un èxit. Ara estem fent un curs de formació on 13 o 14 joves amb discapacitat intel·lectual estan aprenent tot el tema de restauració, de cambrers, d'auxiliars. El restaurant es diu Les 3 S's de l'Ermita de Sant Josep, la S de social, de saludable i de sostenible. La idea bàsica de Can Moragues és comprar productes als productors en custòdia amb l'entitat, afavorir la pagesia, la població del territori i, de retruc, sempre afavorir la natura i la conservació. Llavors vam començar a contactar farà cosa d'un any. El seu producte és un producte molt interessant que també recull totes les sensibilitats que nosaltres tenim en compte. Es van posar en contacte amb nosaltres l'equip de gestió del rebost de Can Moragues. Vam veure que el nostre projecte encaixava perfectament amb la filosofia del seu local. A banda, diguéssim, la Fundació EMI, també intentem buscar punts de col·laboració i, per exemple, fem una custòdia agrària. Hem sigut pioners a tenir el primer celler de tota la península ecològic i, evidentment, la transició està anant que el 2025 tots els cellers de la DO Penedès i tots els vins emparats per la DO Penedès hauran de sortir 100% ecològics. La creació dels escumosos clàssic penedès emparats per la DO Penedès es van impulsar arrel dels productors que estaven elaborant vins escumosos i que el seu objectiu dintre d'aquest territori i dintre d'aquest àmbit que dèiem de la DO Penedès, de ser 100% ecològics. L'Associació Agroecològica de Gallecs està formada per 14 productors i per part de l'horta estem treballant amb diferents varietats, fins a 35 varietats locals i tradicionals. D'elles se n'obté marmelades i diferents derivats. Dels blats antics en fem farina en un molí de pedra que trobem aquí a Can Jornet i els productes que se n'obtenen serien les galetes que ens fa Gallecs Dolç, galetes, magdalenes, també tenim un triple projecte de pasta i també el toc d'espelta, la cervesa ecològica de Gallecs.